seré millor. Avui, demà, ahir... Ah, demà seré millor. Ah, demà seré millor. Ànim, soldats. Vinga, anem-ho. Primers quilòmetres de la carrera. Ja, com podeu veure, tot separat. Hem de seguir, o no? Hem de seguir, clar, ànim. La veritat és que vaig començar a córrer fa molts anys perquè pesava moltíssim. Ja, gràcies, vaig dir, ah, de córrer. En carrera i uns 60 quilòmetres ja estem més a prop de l'arribada que la sortida, per tant difícilment arrojarem la toalla. Ara els vostres voluntaris de Tirant, vull que els voluntaris facin renou. Som un fet de nit, tenim lluny, no passa res, no sé si s'ha aturat. Bueno, anàvem un poc cansats, ja veureu, ens queden 20 quilòmetres, així, i què serà el que serà? Però veiem. Quan jo em feia petit, si tenia 7 anys, vaig xerrar amb un pare i vaig dir, una persona és capaç d'anar a l'anar de la mort, i em vaig dir, sí. Una persona és capaç de donar la volta així, i ell no ho sabia, em va dir que no ho sabia. Bé, ja l'any passat. Vaig fer la volta, vaig fer 5 quilòmetres, amb la motivació especial, i jo és el de poder-li dir a mon pare, però sí, sí que puc.